Dos. En Puf i les farigoles. Puf era un drac màgic que vivia amb els pujols, però sol s'avorria molt i sortia a passejar. Passant per la riera, un poble barbadà. Van trobar-se un grup de nens i es van posar a jugar. Volien pescar peixos i van anar a pescar. La riera estava seca i el drac es va ajudar. Es va pujar a la cua amb molta cura. I van anar tots al mar i peixos van trobar. Van tornar a casa del Puf i els peixos van sopar. Després va fer la festa i van acabar ballant. Puf és un drac màgic que viu amb els pujols i ara és un drac feliç amb els seus amics petits. I ara és un drac feliç amb els seus amics petits.